Vale, Pep és consultor en polítiques culturals de joventut, comunicació i gestió d'organitzacions. És llicenciat en Ciències de la Comunicació i màster en Gestió Cultural. En l'actualitat és gerent de l'Associació Catalana d'Empreses de Lleure, Educació i la Cultura, ACLEC. I el seu recorregut professional s'acumula experiència treballant des del món de l'empresa privada, l'administració i el món associatiu. Va ser director de CHOL, Projectes de Gestió, una empresa de gestió cultural, gerent de l'Ateneu Barcelonès, director del Consell Nacional de la Cultura i les Arts i va dirigir un postgrau sobre polítiques de joventut a l'AUPER. Fou membre de la Junta Directiva de l'Associació de Professionals de la Gestió Cultural de Catalunya i president fundador de l'Associació Catalana de Professionals de les Polítiques de Joventut. En l'actualitat coordina la plataforma de bones pràctiques en l'àmbit de la joventut d'aquesta mateixa associació. És autor de dos manuals sobre polítiques de joventut i col·labora en mitjans de comunicació i fa de formador assíduament en els camps que està especialitzat. Pues, Pep, benvingut i tot són orelles. Bé, gràcies. Vaig, aniré remenant per tu mig, com que de fet el que jo explicaré no heu de veure res a la pantalla, per tant, per ser jo per aquí, tot serà més fàcil. Bé, moltes gràcies per l'amable presentació. Això de que us he d'il·luminar, de fet m'ha espantat una mica, perquè quasi que sona una mica secta, no? Espero, bueno, una mica de llum sí, però no exagereu, oi? De vegades els que veu en joventut, com que som una, diria, una mica peculiar, o tenim problemes que bastant comuns, a vegades sí que pot semblar que som una mica secta, una mica... Però la gràcia d'avui és que no tots sou de joventut, veniu d'àmbits diferents, d'entitats, d'àrees de la gestió pública diferents, i una cosa que fem els de joventut quan ens trobem habitualment, que és plorar molt, dels desgraciats que som, dels pocs recursos que tenim, del malament que està amb l'administració i del poc que ens entén tothom, doncs avui ho farem davant d'altra gent que és d'altres sectors, que segur que quan es troben amb els seus també ploren, en donen. Per tant, compartirem ploreres, però això ho farem només durant una estona i després intentarem dir coses positives, que de fet és del que es tracta. A veure, he demanat als organitzadors que m'avisin quan em passi de temps. Tinc 3 quarts d'hora, suposo que hi ha una mica menys, però jo tinc papers per passar-me 2 o 3 hores parlant. Per tant, que em diran en algun moment determinat Pep, s'ha acabat el temps, això passarà, no és una possibilitat, ja ens ho hem dit, passarà. Intentaré que les coses que hagin pogut dir siguin les essencials. I com que després tenim un petit marge per fer intercanvi, o sigui, una cosa m'acaba de fer, aprofitaré per col·locar-la, d'acord? Apunteu-vos el que la gana per descomptar, però no us hi escarrasseu. Uns dies després d'això d'avui, jo li passaré a la colla de joventut, més o menys, el que explicaré aquí en un document, que us podran redistribuir, estarà a la vostra disposició, i tot el que donarà pel que vulgueu. Sempre ho faig així perquè, de fet, m'he preparat unes notes, però mentre us escoltava ja les he deixat totes i ja he pensat coses que diria que no havia pensat. Per tant, el que pugui recollir ja serà més complet que el que m'havia preparat inicialment. A veure, m'han demanat que parli de polítiques de joventut com a treball en xarxa. A veure, casualment coincidint amb aquesta trobada d'avui, és una casualitat, realment no buscada, però ha sigut així. Aquesta plataforma de bones pràctiques que jo coordino, com ha dit la Roser quan m'ha presentat, recentment ha incorporat el projecte comunitari més extens, precisament des de Tortosa, l'ha incorporat com una bona pràctica. Per tant, aprofito per fer propaganda de la plataforma, joventut.info/bones pràctiques, que no hi ha, és molt bona i molt útil. Però un dels projectes que estan penjats en aquesta plataforma és el del projecte comunitari de joventut. Us ho dic, a banda de fer propaganda de la nostra plataforma, per dir-vos que ha sigut molt útil. Però molt. Perquè una de les coses que intenta la plataforma és explicar d'una manera concisa, però en detall tècnic, com són els projectes, perquè els qui els vegin i els usin o tinguin interès en usar-los en els seus respectius àmbits, doncs els sigui útil. Explicar-ho bé i encarregat és una premissa fonamental, doncs ens ha costat moltíssim. Tot això, fixeu-vos, s'han aixecat 7 o 8 persones per anar explicant cadascú d'un darrere de l'altre. Intervé l'Ajuntament, diferents àrees. Intervé a Sisi,
la Caixa, Mancana, no sé quines més entitats, expliqui'm-li uno, que complicat. Qui és capaç d'explicar tot això amb un text breu, que no et cansis a la meitat de llegir-ho a la pantalla i que puguis pensar que t'acabi sent útil? Doncs és complexa, no? La gestió comunitària, la gestió en xarxa, és complexa per definició. Jo crec que amb molts debats, a través del debat amb la Roser, ens n'hem acabat de sortir i està relativament ben explicat a la nostra plataforma. Pràcticament, jo diria que gairebé tot el que comentarem aquí té a veure amb coses que hem debatut amb la Roser quan estàvem intentant penjar-ho això. M'agradaria, el meu interès seria que fos útil per ajudar a continuar evolucionant en aquest projecte. Aquesta seria una mica la idea. Treballar en xarxa. Jo intentaré anar dient fent com petites receptes. Trauria, en faré poca, ni podria proposar criteris i condicions que cal complir perquè el nostre treball sigui útil. Treballar en xarxa. Jo penso que això té a veure amb dues coses. Amb el que podríem dir treball transversal des de l'administració, és a dir, diferents àrees o departaments que treballen d'una manera més o menys conjunta o coordinada per aconseguir unes finalitats més o menys comunes, i la comunitat, el treball comunitari. És a dir, per dir-ho d'una altra manera, fer xarxa o treballar transversalment en el si de la comunitat, és a dir, amb la ciutadania. Em referiré una mica a les dues coses per separat i veurem com ens encaixa. Les polítiques de joventut, tots els que ja estan habituats a sentir-ne parlar, saben que tothom diu que han de ser necessàriament transversals. És un dogma de tot. Les polítiques de joventut són transversals, quina virgària de polítiques de joventut. Jo això ho posaré una mica en qüestió. Però en tot cas, és una qüestió a partir de la qual sempre treballem. Per què? Perquè els joves no els podem compartimentar. Les persones, els joves són únics. No pots agafar un jove i separar-lo per trossos. Ara aquest jove fa activitats culturals, ara aquest mateix jove fa esport, ara aquest mateix jove busca feina, ara aquest mateix jove té un problema a la família, ara aquest mateix jove té no sé quines dificultats o no sé quin èxit a l'institut on està estudiant. El treball transversal el que intenta és evitar cadascun d'aquests apartats per separat. No té sentit. No té sentit que intentem ajudar un jove a trobar feina sense saber com anaven els estudis, o com era anar, o per què va fracassar o va sortir prematurament del centre d'ensenyament. No aconseguirem ajudar-lo a trobar feina si no sabem que té un problema familiar, o si no sabem que participa en tres entitats o que el cap de setmana se'n va de festa a no sé on i que el dilluns no serveix a res perquè sempre està de ressaca. Si no sabem tot això, aquest noi, per molt que vingui a la nostra oficina, que tinguem un full de tot, com s'ha de fer un currículum, i li diguem que tens aquests tres ajuts als quals pots adscriure i aquest curset que se'l fas trobaràs feina l'endemà mateix, per molt que fem això, si no tenim en compte la resta de coses, no ens en sortim. Això no pot transversar. No podem compartimentar-nos. Els joves són multidimensionals, però són únics. Per tant, aquesta és una idea fonamental. L'administració, l'estructura administrativa, tendeix a normativitzar l'accés dels ciutadans als serveis de les professions. Tendim a demanar als ciutadans que s'adaptin a l'estructura de l'administració per rebre serveis o per participar en programacions, etc. I potser haurien de fer el contracte. Haurien d'adaptar l'administració a les necessitats, als desitjos, a les voluntats, als interessos dels nostres administrats, diguem-ho així, dels ciutadans. Això és sempre així, però amb els joves molt més. Quan us explicava la transversalitat, també, en qualsevol problema que tinguem de qualsevol persona, de qualsevol edat, la idea de transversalitat no hi hem de tenir en compte. Però amb una persona adulta que ja té un projecte de vida muntat, que va en una direcció, amb una més o menys estabilitat aconseguida, pots compartimentar-nos. Quan tens tota una part de la teva vida més o menys resolta en una direcció concreta, pots entrar en un lloc d'ocupació, pots entrar en un lloc d'habitatge, pots entrar... Amb els joves això no passa gaire. El jove és una persona que està en construcció. És una persona que està experimentant, que està aprenent, que està decidint quin serà el seu projecte vital, que està decidint com vol ser i què vol fer en el futur.
Per tant, a un jove, si li ha anat bé la festa del cap de setmana, li influeixen si sí, tornarà a feina o estudiarà bé, o el partit de futbol que ha de fer, a un jove tot li interfereix d'una manera molt acusada. Per això, en joventut, això que genèricament necessària tothom, ho és més. Per això, quan parlem des de l'administració, si alguna política ha de ser transversal per excel·lència, no és l'única, però una per excel·lència és la joventut. Per tant, a l'administració hem de fer aquest esforç. Per tant, hem de juntar l'ocupació, l'ensenyament, els esports, s'organitzen tots. I hem de pensar cadascun, des del nostre àmbit sectorial, què fem pels joves, o quins serveis oferim als joves, o quines programacions destinem als joves. I hem de ser conscients que allò que fem ho fem específicament per ells o en el marc d'un servei a tota la població, és igual, allò que fem per ells té a veure amb la política de joventut. La política de joventut no és cosa de la gent de joventut, no és cosa només de la gent de joventut, és cosa de tothom. Ells no se'n sortiran d'una política de joventut si els responsables d'ocupació no adapten una part del seu discurs, de la seva manera de treballar, a les necessitats específiques dels joves, perquè tenen necessitats específiques, diferents de la resta. Dic ocupació perquè és un, els temps que corren, diguem que és un exemple fàcil. La cultura seria una altra classe, l'ensenyament per descomptat, esports, tot. En qualsevol àmbit de la gestió pública trobaríeu aquest espai. Per tant, aquesta hauria de ser, entenc una mica la idea general. Una política de joventut necessita incloure en el seu sí tots els coneixements tècnics, sectorials, de l'administració, del conjunt de l'administració, en allò que adreci sempre als joves. Necessita incloure. I per incorporar-ho, qui millor hi ha que els especialistes en cadascun d'aquests àmbits. Per tant, estem demanant als responsables de joventut que tinguin una idea general de totes les altres àrees i estem demanant a cadascun de les altres àrees que aportin el seu granet de sorra a la política de joventut.